Hola, gegants i gegantes. Mireu, a la tasca d'avui teníeu el joc de l'intrus. Teníeu unes targetes on el que teníeu eren diferents seriacions amb un element que no pertocava. En aquesta seriació d'aquí, mireu, tenim pals de gelat de color vermell. Però què passa aquí? Vertical, horitzontal, vertical, horitzontal, vertical. Però atenció, què ha passat aquí? Que aquest no va aquí fora. Mireu, passem. Aquí tinc espelmes, d'acord? I un posagots. Què ha passat? Que s'ha colat aquest posagots. Per tant, fora, no va aquí. Seguim. Aquí tinc cercles. Groc, blau, vermell. I al final hi tinc un quadrat. Anirà aquí aquest quadrat? No, fora. El quadrat és l'element intrus d'aquí. Segueixo i em trobo amb rectangle de color groc, un cercle vermell, rectangle blau. Què ha passat? Quin és l'intrus aquí? Evidentment, el cercle de color vermell, fora. Baixo, em trobo amb cercle blau, un quadrat blau, cercle vermell, cercle blau. Què passa? Quin és l'intrus aquest d'aquí? Ah, exacte, fora. Seguim. Ui, podem pensar que tots són de color groc, oi que sí? Però tinc quadrat, triangle, quadrat, quadrat. Què ha passat aquí? Qui se'ns ha colat? Quin és l'intrus? El triangle, fora el triangle. Tenim cercle groc, quadrat groc, cercle blau, cercle vermell. Què passa aquí? Què passa aquí? Exacte, és una seriació de cercles, aquest quadrat d'aquí va fora. I, per últim, d'acord, tenim aquí aquests cubs on la sèrie era de color groc. I què ha passat? Oh, que aquest lila se'ns ha colat fora. I ara sí, l'intrus ja no hi és.